recull el premi al doctor José Manuel Soria Fernández, cofundador i CSO d'Exeus, director de Genètica i Malalties Complexes de l'Institut de Recerca de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Moltes felicitats! Doncs molt contents, primer perquè evidentment és la primera vegada que es fa aquest premi i ser el primer, ser el pioner d'alguna cosa sempre està molt bé. De fet, Exeus és pionera en l'expressió dels gens utilitzant tecnologia d'intel·ligència artificial. I també el que dona peu és a fer una mica d'eco, a fer una mica d'altaveu de totes aquelles iniciatives de recerca que s'està fent des de l'àmbit de recerca, que es porten al mercat i que realment tindran un impacte directe en tot el que és el benestar social. Exeus és una iniciativa que neix de l'Institut de Recerca de l'Hospital Sant Pau de Barcelona, juntament amb la Universitat Politècnica de Catalunya, Summit i el Mobile World Capital, dins del programa d'acceleració de Collider, que bàsicament el que fa és analitzar com els gens s'expressen en unes determinades circumstàncies. És la culminació d'un projecte de recerca on el que fem és mirar l'expressió dels 22.000 gens del nostre genoma per aplicar-lo a salut. És a dir, quan correm, fem esport, quan seguim una determinada dieta, els nostres gens s'expressen de tal manera que podem detectar amb intel·ligència artificial quina expressió és normal i quina està fora de la normalitat per tal de corregir tots aquells paràmetres o biomarcadors que estan fora de la normalitat mitjançant recomanacions personalitzades. Per tant, podem intervenir, o sigui, podem prevenir, que és la gran aportació d'aquesta eina d'Exeus, que és medicina personalitzada i preventiva. La transferència de coneixement és important perquè és un model col·laboratiu, el qual, primer de tot, fomenta l'especialització, és a dir, que cada centre s'especialitzi en allò que és bo i que cada persona o cada perfil pugui aportar perquè al final el resultat o l'output sigui òptim. Hem fet un projecte de recerca amb diners públics i aquesta transferència de tecnologia fa que aquests diners públics tinguin un retorn en salut molt important a la societat.